Binissalem es troba al centre geogràfic de l'illa, a la comarca del Reiguer. Té una superfície de 29 km quadrats i una població de 7.500 habitants. La qualitat de la seva pedra i dels seus vins són reconeguts arreu del món. Jeroni Salom es batla pel Partit Popular. Es presenta a la reelecció amb la satisfacció d'haver duit a terme projectes de gran envergadura. Espera que la pròxima legislatura sigui per mantenir i consolidar projectes. Polita Crespí va entrar en política l'any 2003 i a les eleccions es presenta com a cap de llista del PSC-PSOE a Binissalem per primera vegada. Bartomeu Brines, membre del PSM, es presenta a aquestes eleccions en coalició amb Esquerra i Independents, amb la convicció de que la Unió els assegurarà uns millors resultats. El 2007, Víctor Martí aconseguí un regidor per Unió Mallorquina, però a les eleccions es presentarà amb una nova formació, Unió per Binissalem, amb la finalitat de fer política pensant únicament en Binissalem.